Álvaro Rocha ataca de nou. Ei! Senyores i senyors, molta atenció perquè ataquem de nou. Amics, tanquin la boca i obrin els ulls, perquè aquesta nit això serà massa. Oh! Para pa pum pa pum pa pum pa para pa pum pa pum. Nigu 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 ni. Ai ai. Para pa pum pa pum pa pum pa pum. Ai ai. Pa pum pa pum. Això és massa. Plas. Vinga, vinga. Para pa pum. Para para. Què? Que para pa pum pa pum. Mira, mira. Nyaca. La tanquim i param. Això és massa. La seva carta està aquí dintre. A continuació el que vaig a fer és a posar les cartes a dintre de la paperina. Vol tocar la paperina de sota? Aquí té tot el joc de cartes. A continuació vaig a traspassar la paperina. Ué? I, oh, màgia. Simplement fent un moviment, zac! Aquí té vostè exactament la seva carta. Era aquesta, el vuit de cor. Així sí, he patit. Estic fent admirada. Bona vostè. Gràcies. Se la pot guardar perquè de ben segur que li donarà molta sort en aquesta vida. Moltíssimes gràcies. És tot això. Gràcies. És el vuit de cor, és molt important. Senyora Danet, moltíssimes gràcies. Gràcies. Si veiem el paper. Realment m'ha admirat. Caterine Danet, senyores i senyors. Bravo, Lleu. Gràcies. Bé. Nosaltres deixem aquí a Caterine Deneuve amb aquesta il·lusió de seguir amb ella, però tot arriba i tot acaba. I, per favor, ara la cosa ja anem a un to fort, a un to quasi bé heavy, a un to que en podríem dir amb olor, amb flaire de cuir, de moto, de carretera. Senyores i senyors, aquesta és una visió molt particular de Élites Magic Show. Everybody. Senyores i senyors, avui anem molt forts, eh? Però que molt forts. Avui anem fortíssims. Perquè és que per anar de vacances, senyores i senyors, doncs bé, es necessita un vehicle. En aquest cas, bé, hi ha doncs qui fa servir una moto, perquè ens agrada la moto,
i perquè ens agrada que l'aire ens toqui la cara. Bé, necessitaria dues persones del públic abans de fer res en absolut. Vostès dos serien tan amables, per favor? Gràcies i aquest aplaudiment de simpatia. Gràcies, benvingut. Hola. Gràcies. Senyores i senyors, és molt important que vostès examinin bé la moto. Examini vostè, sisplau, senyoreta o senyora, la moto, i vostè examini també la moto, amb ella no cal, perquè és de veritat, també. D'acord? És una autèntica Harley, autèntica llegenda americana, i poden examinar-ho tot. A terra, molt important, no hi ha cap trampa, no pot sortir aquesta moto per al lloc d'aquí terra, és la prolongació del nostre escenari amb l'esglaó correcte. Queda clar? Poden mirar i poden fer el que vulguin. D'acord? Ara bé, necessitaríem també a quatre persones més del públic, que poden ser, doncs, per exemple, vostès quatre. Per favor, i repetim aquest aplaudiment de simpatia. Endavant, sisplau. Correcte. Gràcies. Benvinguts. Atenció. Es poden posar vostès dos una mica més cap allà. La moto pesa exactament en aquest moment, amb la Montse a sobre, 400 quilos. Moure això parat és impossible. I la gent que hi entén ho poden donar fe. Atenció. Vostès ara s'han d'agafar de les mans deixant aquesta part d'aquí lliure. Així ens escapa. Per favor, es poden posar fent, diguem, una mena de mitja sardana. Correcte? S'agafen les mans, per favor. Està clar? Vostès seran testimonis durant tota l'estona de que no passa res per davant, ni passa res per baix, ni passa res per darrere. Sempre amb les mans agafades. Queda clar? Estan tranquils? Estan bé? Doncs atenció, perquè aquí ens baixa una mena de cabina. Aquí la tenim, que està baixant, i vostès que estan aquí baix poden mirar mentrestant i, en fi, examinar i veure-ho. Però sempre pot haver algú que pugui dir: ai, que a mi m'agradaria veure, el que no m'agradaria veure. Per favor, vol deixar-se de la mà vostè, sisplau, i venir cap aquí? M'agradaria que entrés a dintre de la cabina. Esperarem que baixi i, un cop estigui baix, per favor, miri bé tot. Endavant, ja pot passar per entremig, no ens ho pegui. Impossible, hi ha alguna obertura? Digui la veritat, per favor. En absolut, a dalt, sisplau. Res en absolut, tot està bé, la Montse la tenim aquí, moto parada, tot correcte. Per favor, surti amb molta atenció. Gràcies, pot, per favor, col·locar-se en el seu lloc. Amics que estan des de casa de vostès, hi ha una cosa molt important que els hi he d'explicar, i és que el mateix que estan veient vostès a casa seva, els hi dono la meva paraula, honestament, de què és el mateix que està passant aquí, i que no es pensi ningú, queda molt clar, que hi hagi cap truc de càmera. Això no seria màgia i jo no caldria que fos aquí. Senyores i senyors, tot serà una sola toma de tot el que estigui passant. Atenció, molta atenció. Per favor, senyoreta Montse, moto engegada. Moto engegada. Correcte. Atenció. Atenció. Una, dues i tres. Uei, senyores i senyors, ha desaparegut. Massa. Què? Massa. Juhu. Piu, piu. Mini-pi. I para-pa-pum, pa-pum, pa-pum, pa-para-pa-pum.